Són aquestes que veuen imatges que arriben ara mateix des del Teatre Borràs. Si està estrenant l'obra Vides privades. Bé, les haurien de veure, però em veuen a mi, no veuen Vida privada, és una transmissió pública. Protagonitza aquesta obra David Selves i Marta Marco, i tot comença en un hotel rural de Begur. Jordi, què passa allà? Bona nit, Josep. Doncs el que passa és que el personatge interpretat per David Selves arriba en aquest hotel i es troba porta a porta amb la seva exparella, amb la que feia molt de temps que no tenia relació. Això provocarà situacions tenses, però a la vegada també hilarants, i també situacions surrealistes entre ells dos. Aquesta obra parteix d'una peça de l'any 1930 creada a Anglaterra i que va ser polèmica en el seu moment perquè presentava a la dona com una dona separada i lliure. Aquesta adaptació de Juan Cabestany, que es pot veure aquí al Teatre Borràs, es podrà veure fins al dia 14 de maig. Jo penso que és una obra que equilibra molt bé la comèdia, però a la vegada una part de, humana, no? I de no riure pel gag i prou, que també hi és, sinó riure per veure a vegades lo gilipolles que podem arribar a ser.